Recordo un cop, fa 25 anys, que vaig anar a casa d'un galerista aquí a Barcelona. No sé per què hi anava, però segur que era primavera, perquè recordo que vaig arribar amb els ulls irritadíssims per el pol·len dels arbres, dels plàtans. I vaig arribar a ell i vaig dir, escolta, disculpa, que tindries un col·liri, unes gotes pels ulls. I em va dir, tu tranquilo, siéntate, tengo lo que necesitas. Se'n va anar al moment, va tornar, em va portar unes gotetes, que jo em vaig posar immediatament, i si fins aquell moment em picaven molt els ulls, a partir d'aquell moment vaig veure les estrelles. Va ser com si m'arrenquessin els ulls amb una forquilla. Quan vaig recuperar la consciència i la visió, i vaig mirar el potet aquell que tenia la mà, que m'havia quedat pràcticament desintegrat, vaig veure que eren unes gotes caducades feia 10 anys i dos, que eren gotes per l'otitis. No eren pels ulls, eren per les oïdes. El titular hagués estat boníssim. Galerista català deja ciego a joven promesa de l'arte, de la pintura. I grew up inside a tiny wooden box. Mom shut me in, left, and threw the key away. So I drew all my dreams on those walls in my box. While figured hundreds of crazy schemes to free my way. Però m'he recordat d'aquesta anècdota de l'otitis perquè just aquest matí, 25 anys després, m'ha tornat a trucar el mateix galerista per una altra qüestió i em diu, tal, com estàs? I tal, i dic, ostres, doncs més o menys, perquè aquesta tarda m'haig de pujar a un escenari d'un teatre davant de 50.000 persones, cosa que no he fet mai, i estic molt neguitós. I m'ha dit, altra vegada, tu tranquilo, tengo lo que necesitas. I diu, sumial, unes pastilles que van de puta madre per això. I bueno, jo soc persona molt confiada i espero seguir sent-ho. He anat a la farmàcia i he preguntat què era jo. I efectivament no són ni per la tuberculosi ni per la sífilis, són per quan has de xerrar en públic i no estàs acostumat. O sigui que me les he comprat i me n'he pres una. I de fet me n'he pres una i mitja i jo trobo que estic bastant bé. Vull dir, bàsicament estic aquí, no estic a l'autopista corrents com un conill cap a França. Però bueno, jo avui he vingut aquí a presentar l'exposició d'un jove talent, un noi que es diu José Alfredo Dorantes, que és un artista molt interessant i molt guapo, i que inaugurarà la seva primera exposició en una galeria de prestigi. Aquí, aquesta tarda, en aquest escenari, hem portat la galeria, hem portat els quadres, hem portat el galerista, inclús. I idealment, d'aquí una estona, podríeu pujar per unes escaletes que veig que no hi són, però que jo pensava que hi serien. Podríeu pujar per aquí i doncs visitar l'exposició, i si arribeu a temps fer una copeta de cava, inclús una patata frita, i inclús, per què no, comprar un o dos quadres. No està prohibit, això. Quan ens toca parlar en públic i molt sovint fem aquests discursos avorrits com una bufetada, altres cops pedants com una patada al fetge, inclús molts cops directament completament incomprensibles,
Dius, portes una hora escoltant aquell tio parlar i dius, però què he dit? No entes res. Doncs jo sincerament penso que quan fem aquests discursos d'aquests estils, en realitat el que voldríem comunicar o demanar o dir al públic és, escolteu, valoreu, aprecieu, estimeu, adoreu, aplaudiu la nostra feina. I si a més podeu, compreu-ne, carai. Compreu els nostres llibres, els nostres poemes, les nostres escultures. I si resulta que per algun motiu inconfessable no us agrada la nostra feina, doncs perquè us sembla això avorrida o pretensiosa o directament lletja, aleshores heu d'entendre una cosa important i és que no ho heu pillat. No ho heu pillat, no ho heu entès. I us hauríeu de fer mirar. El primer que has de fer per solucionar un problema, sempre ho hem dit, és reconèixer-ho. Doncs has d'entendre que tens un problema i anar, doncs potser és que no ets prou intel·ligent. I convindria que anessis al neuròleg, que et miri unes pastilles, no sé, o no ets prou sensible. El teu cor no... Doncs vés-te'n al cardiòleg. Tot i que el més habitual és que la gent, quan no aprecia el nostre art, és que necessita un psiquiatre, un bon psiquiatre. Perquè el que té són problemes emocionals, que venen de lluny. I aleshores, per tant, us ho heu de fer mirar. En tot cas, això que sembla un acudit i que tan magistralment il·lustra Andersen al seu conte famós El rei desnudo, és un xup-xup sinistre i trist que realment cou al món de l'art en general i en concret al mercat de l'art contemporani. Mercat de l'art contemporani entès, com tots sabeu, com que consisteix en vendre per 10 allò que amb prou feines val 1, jurant sobre la tomba dels teus avantpassats que demà al matí valdrà 100. Doncs... en tot cas, no patiu, que això d'avui serà molt breu. D'aquí una horeta podrem estar tots de nou a casa, confinats, abraçats als nostres papers de vàter o a qui vulguem. Jo, clar, jo sí tinc més motius per estar inquiet, perquè, clar, tenint en compte el 500.000 d'euros que he cobrat per venir aquí avui, doncs, clar, no voldria quedar-me massa curt. I per tant, si de sobte veieu que m'atrabanco al parlar o que faig uns aquests silencis eterns entre frase i frase, no és que estigui atontat, és senzillament que intento estirar una miqueta la corda. I és que els artistes cobrem molts diners per qualsevol cosa que fem. No? O sigui, jo inclús algun cop quan em truquen d'un centre cultural, una galeria o qualsevol cosa, em diuen, no, voldríem... A més sempre truquen i et diuen, et pagarem molts diners, diners, bitllets, molts. I ostres, què és el que voleu? Aleshores diuen, no, voldríem que ens fessis una xerrada amb una cosa o una presentació d'un llibre d'un amic o qualsevol cosa, no? I aleshores diuen, però et pagarem, però molts diners. Jo moltes vegades els dic, sabeu què? No em pagueu. No em pagueu! Perquè, sincerament, preparar-te aquella presentació, és a dir, doncs, jo què sé, estudiar-te una mica la feina d'aquell artista, llegir-te els llibres d'aquell autor, posar aquella feina en context, relacionar-te amb aquella feina, finalment trobar alguna cosa que no sigui una absoluta imbecilitat a dir, doncs allò, 5 minutets. I en la vida de l'artista, que tots sabem, és bàsicament doncs, aixecar-te a la 1 del migdia amb ressaca per rascar-te la panxa fins les 7 o 8 del vespre on torna a començar la festa, doncs trobar aquests 5 minuts no és tan difícil. No és tan difícil. Tots sabem que els artistes són uns ególatres, mala gent, promiscus, borratxos, tot això. Ara bé, una cosa que no és tan popularment coneguda i que jo crec que com a artista faig una bona acció de reconèixer-ho públicament, és que els artistes, a més, som gent molt desagraïda. Desagraïts. No valorem els esforços de la gent del nostre entorn, no? Perquè, per exemple, hi ha un concepte molt important en el món de l'art que molts artistes no valorem prou, que és el de la promoció.
promoció. Perquè tu com a artista, per exemple, et pots trobar que un dia vas a fer una feina, això, on sigui, i tu no has cobrat res, no? I vas allà i veus un tio que està arreglant les bombetes, un altre que està arreglant els cables del sostre, un altre que és el programador, que ha programat el que tu estàs fent, l'altre que és el director del museu, l'altre que és... I de sobte dius, hòstia, tots aquests han cobrat, i jo no he cobrat res. Doncs bueno, aquest pensament és la prova total de que ets un artista egoista i desagraït. Perquè, clar, tu has de pensar que la promoció que aquella feina representa per tu, això no té preu. Perquè a més heu de pensar que el concepte de la promoció molt sovint en el món de l'art va lligat al concepte del prestigi. Perquè no és el mateix fer una xerrada en un lloc X que en un lloc de prestigi. Clar, si fas alguna cosa en un lloc de prestigi, això és que és tan valuós que no té preu. Enteneu? Aleshores, com has de cobrar? Què va? Penseu que us poden trucar de Hollywood per venir a fer una pel·lícula sobre la teva vida i la teva obra només a partir d'aquella xerrada en aquella galeria de prestigi. Clar. Hello. Good morning. May I speak to Miss Rupert? Speaking. Who is this? It's Lieutenant Smith, ma'am. I'm calling about your husband. Oh, well, I just woke up and last night he woke up and I was with some friends, you know. A bit worried, actually. Yeah, well, the thing is we found him laying at the parking lot of the Disco Fata Morgana. I don't know how to say this, ma'am, but it seems like last night your husband was stabbed to death. Oh, my holy fucking Lord. I això de que els artistes som uns morts de gana, bueno, algun hi haurà, però és una llegenda urbana. I si no, pregunteu-li a qualsevol galerista, per exemple. Què penseu? Que sovint ens manipulen i ens extorsionen com ho fan perquè són mala gent? O uns avariciosos? Mal pensats que sou els que penseu això. Ells ho fan perquè tenen una profunda consciència de la justícia social. Perquè la seva prioritat no penseu pas que és el seu negoci, el seu xiringuito. Què va? La seva prioritat és tampoc és com alguna gent pot pensar la salut o la supervivència dels artistes a qui tant respecten i representen. No. Molt per sobre d'això. La seva prioritat és la salut i la supervivència de l'art i la cultura. I dius, bueno, vale, però i fan dinars i sopars i amb directors de museus i amb membres de patronats i amb empresaris i amb polítics inclús per xerrar d'aquest tema de l'art de la cultura i mirar d'esbrinar estratègies i maneres de cuidar aquest, no? I menys mal d'ells, perquè si no els artistes estarien fatal. No estaríem com estem, enteneu? Estaríem sota terra. Clar, no. Jo un dia vaig tenir una mala experiència i recordo, era un dia que m'havia trobat un mirall en un container baixant pel carrer Aribau o Montaner i baixava jo amb el meu mirall pel carrer i anava cap al Raval, a casa meva. I de sobte sento, tu, artista, coño! I veig que estaven tots aquests a la terrassa d'un restaurant bo, perquè això sí, restaurants bons, no em fotem. Acabaven de dinar i estaven fotent-se els carajillos i el pul i tal. I bueno, vaig anar cap allà amb el meu mirall, el vaig apujar en un arbre al costat de la terrassa, vaig ser un moment i un d'ells li diu al camarer, camarero, coño, trae aquella a l'artista un carajillo de Baileys, que luego te va a firmar una servilleta y te vas a hacer millonario, si te apunta. Jo vaig seure allà, em vaig prendre el meu carajillo i en un moment donat vaig dir, o sigui, mirall, que no me'l foti un turista que passa o alguna cosa, em vaig girar i de sobte em torno a girar i volatilitzats. No quedava ni un. Vaig haver de rentar plats un mes sencer de sol a sol en aquell restaurant per pagar el puto dinar de llagostes i centollos tots que es van fotre aquests i que em van deixar. I bueno, no oblidem que això també, això sí, que els artistes a més gana passen,
Millor feina fan, eh? Això està científicament provat, eh? Científicament. Una mica com els ratolins aquells de laboratori, sabeu que a més gana passen, més voltes dona la rodeta. Clar, en algun moment col·lapsen, però els treus, fots un altre i la rodeta segueix sense parar. Lo ha matado. La novia lo ha matado. El artista ha muerto. Los precios, la lista de precios, se tiene que cambiar toda. El Félix i el José Alfredo em van convidar a fer aquesta presentació de l'exposició del José Alfredo a partir d'una sèrie de pintures meves que vam veure en una exposició on semblaria que jo volia retratar el món aquest de l'art i la cultura, no? A partir d'uns quadres doncs, on hi veiem la inauguració d'una exposició en una galeria, doncs amb els focus encesos, els quadres penjats a les parets i la fauna habitual en aquesta mena d'avents, doncs, això, els col·leccionistes, els artistes, els crítics d'art, etc. El tio que va a veure si hi ha canapés i que no n'hi ha, se'n va corrents, coses així, no? Però el cert és que jo no pretenia fer ni cap crítica, ni cap ironia, ni cap tesi sobre el món de l'art. Jo el que havia fet, que sempre he fet una mica, és pintar espais amb portes que entren i surten, i escales que pugen i baixen, i gent interactuant. Perquè la meva feina parteix de les altes i baixes passions, no pas del món de les teories o les idees. I no és que no en tingui d'idees, segur que en tinc com tothom, però a vegades penso que és potser en part per aquests pares tan brillants, intel·lectuals i escriptors que he tingut, que mai he tingut en gaire consideració o estima les meves pròpies idees. I això és una pena perquè avui en dia és el que es porta. I si n'aprengués a fer-ho, és a dir, pensar i treballar i no al revés, potser un dia podré accedir a una beca o una subvenció o una residència en un país exòtic, per què no? Però clar, recordo, per exemple, abans de pintar aquests quadres, diguem-ne, sobre el món de l'art, que un cop vaig anar ja al lloc de les beques, ja a prop de la plaça Sant Jaume. Recordo que vaig anar, era un dia d'aquests grisos de Barcelona i anava entre deprimit i molt neguitós. Si ho arribeu a saber, m'hagués pres un d'aquests, com diu, somial. Però, bueno, hi vaig anar, ja vaig pujar les escales, vaig fer la cua i tot. Quan vaig arribar, el tio de les beques em diu, tu, què quieres? I dic, bueno, jo volia pintar uns quadres grans amb molta gent, uns de lletjos i uns de guapos, uns de simpàtics i uns d'antipàtics, i tal, i tal, i tal, i fatal. No em van donar ni pel gust de tornar de casa. Ja marxava jo baixant les escales de nou, quan de sobte veig que puja un tio amb uns rínxols, tot de negre, ben elegant. Respirava seguretat, aquell tio. Tant em va fascinar que em vaig quedar parat a l'escala i vaig veure que pujava i vaig veure que es ficava al lloc de les beques. I aleshores, ostres, el vaig seguir, em vaig posar allà darrere la porta una mica i vaig veure que el tio anava, i aleshores li van dir, hosti, què tal? I bueno, tant em va fascinar l'escena que vaig veure després que me la vaig apuntar en un trosset de paper i més o menys l'he reconstruït. El tio comença a dir, hosti, què quiere? I diu, no, escolta. I ja només jo em vaig quedar, perquè tu vas a un lloc a demanar una beca, qualsevol cosa, i comences la teva frase dient, no, escolta. Hòstia, em va semblar molt impressionant. Aquí ja vaig dir, hòstia, l'àpid d'apuntar. Perquè el tio de les beques vaig veure que li posava, no, jo? Diu, no, escolta, jo faig una proposta d'un projecte col·laboratiu. Una acció que a través d'uns algoritmes connectarà la seu de la bossa de Nova York a Wall Street amb un supermercat Paqui de Santa Perpètua de Vilagínjols, generant un encreuament de dades via xarxes socials, sabeu, Twitter, Instagram, aquestes coses,
i d'interconnexions amb una implicació social en el territori. Això de la implicació social en el territori... Bueno, jo vaig veure la cara del tio de les beques, se li van posar els ulls com plats. Li va encantar. O sigui, el tio, vamos... I continua, eh? I diu, i tot això esdevindrà físic en una publicació de 5.000 pàgines. Totes elles de color groc, ben claret, amb la lletra impresa en blanc, ben petita, que es vendrà que es vendrà a llibreries de prestigi intel·lectual com ara la del Macba o la del Reina Sofia. I pam! Generalitat de Catalunya. 200.000 euros. O és igual, Ministerio de Español de Jardinería, Bicicletas, Animales Marinos y Cultura. 200.000 más, tu. I aquest projecte, un cop produït, amb tota la seva implicació en el territori, se'n va a tots els museus d'Espanya, el MAC, el MEC, el MIC, el MOC i el MUC. I bueno, és el que hi ha, és el que hi ha. I jo no em queixo, jo envejo profundament. Perquè clar, a mi també m'agradaria sucar-hi de tant en tant. Vull dir...